Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte molt bonic sobre un gegant espacial. Imagineu un bosc verd, verdíssim, on els arbres toquen el cel. I al mig hi vivia un gegant, però no un gegant qualsevol. Era el gegant del pi, fet de la fusta més noble i amb un cor molt gran. Però sabeu què? Estava una mica trist i solitari. El gegant del pi tenia braços tan llargs que podia abraçar 3 arbres alhora. Però no tenia ningú a qui abraçar. Passava els dies observant els petits ocells que volaven alegres entre les seves branques, cantant cançons. Ell els mirava amb els seus ulls grans i melancòlics. Volia jugar, però no sabia com apropar-se als ocells tan petits. Un dia, un ocellet petitó amb plomes blaves, anomenat Blavet, va veure la tristesa del gegant. «Per què estàs tan trist, gegant?», va piular. El gegant, sorprès, va respondre amb una veu suau. «Estic sol, Blavet. M'agradaria tenir amics amb qui compartir aquest bosc tan bonic». Blavet va tenir una idea genial. Blavet va volar ràpidament a buscar tots els seus amics ocells. «El gegant vol ser nostre amic», va piular a la resta. Aviat, centenars d'ocells de tots colors van volar cap al gegant del pi. Quina sorpresa per al gegant! El seu cor de fusta va començar a sentir una calor especial. Us imagineu quants ocells hi havia? Els ocells van començar a fer nius a les seves branques, a jugar a l'amagatall entre els seus dits gegants i a cantar-li cançons a cau d'orella. El gegant del pi va riure per primera vegada. Una rialla forta i bonica que va fer vibrar tot el bosc. Ja no estava sol, tenia molts amics nous. El gegant del pi va aprendre que compartir la seva casa, el seu cos de pi i el seu temps era la millor manera de ser feliç. Els ocells li portaven baies brillants i flors silvestres i ell els oferia les branques més còmodes per dormir. Cada dia era una nova aventura plena de piulades i rialles. Quan la nit arribava, el gegant del pi s'asseia tranquil·lament, els ocells dormint al seu voltant, i mirava la lluna. Que ser amables i compartir amb els altres ens fa a tots més feliços. Veritat que sí? Fins a la propera aventura! Petits, ser amables i compartir amb els altres ens fa a tots més feliços. Veritat que sí? Fins a la propera aventura, petits exploradors!